Passen 7 minuts a les 12 en punt del migdia. Seguim en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu i ara és moment d'obrir la nostra secció dedicada a la Biblioteca Montserrat Roig. Ho fem en companyia de la bibliotecària Alea Ardanuy. Alea, molt bon dia. Hola, bon dia. Uf, Sant Jordi. Mare meva, mare meva. Sí, Sant Jordi, Sant Jordi. Avui en parlarem una miqueta del tema de Sant Jordi. I de més coses. I de més coses, sí. Com sempre, comencem una mica amb quatre punts de coses d'activitats o d'exposicions que tenim a la biblioteca. Anunciar-vos que engeguem una nova activitat. Estem aquest any allò... em sembla que ens les regalin. Engeguem un nou club, que en aquest cas és un club de lectura fàcil. Els clubs de lectura fàcil... per explicar una mica el que és, no? És un club que permet als assistents llegir en català, practicar també la conversa, en un entorn agradable i tranquil. Aleshores, és un club que hem limitat només a 10 persones, justament per garantir la participació de tots els assistents, l'objectiu és aquest. I les obres en lectura fàcil són obres on el llenguatge i el contingut està adaptat, està simplificat per facilitar la comprensió i, a més, pot ser una bona pràctica per gent que s'inicia en el coneixement de l'idioma. Gent gran o... persones amb dificultats lectores, fins i tot, no? Lectura fàcil és en aquest sentit, és perquè és adaptat, no perquè siguin obres senzilles, o sigui, la gent ni li faci cosa apuntar-s'hi per això. És una bona manera això de o practicar l'idioma o gent gran que a vegades no ha tingut l'hàbit de llegir en català, o fins i tot persones que tenen dificultats, des d'una dislèxia a qualsevol d'aquestes tipus, doncs va molt bé aquest tipus de lectura fàcil amb aquesta adaptació al llenguatge. De fet, existeix el concepte de lectura fàcil des de fa molts anys que s'està treballant sobretot a Catalunya. I ara tenim una moderadora, la Maria Antònia Jimeno, que és una gran usuària de la biblioteca i va ser mestra durant molts anys del Salvador Espriu, que farà aquestes sessions, que són setmanals, cada divendres de maig i juny, als matins, de 10:30 a 12. I començaran amb l'Home Invisible, de Wells. I això, es anirà llegint l'obra, aquest club es va llegint l'obra allà, in situ. Per això no s'ha de llegir a casa, sinó que és una manera també de practicar també la lectura en veu alta. I doncs això, bona iniciativa. Us podeu inscriure ja, encara hi ha places, perquè tots us hem començat aquesta setmana. Si algú li interessa, doncs que s'apropi a la biblioteca o per telèfon o qualsevol altra informació que necessiteu, doncs aquí estem. Fantàstic. I res, destacar-vos, a part d'aquest club de lectura fàcil, doncs aquesta setmana, no sé si n'heu parlat aquí a la ràdio, però és la setmana... potser no, perquè de fet és a partir del 22, és cert. Encara no n'hem parlat. Ens adelantem nosaltres una miqueta a la biblioteca. Del 22 al 28 d'abril és la setmana sense soroll. Soc fan d'això, del concepte, i no perquè sigui bibliotecària. El soroll cada vegada el valoro... el silenci, perdó, el valoro més. Doncs això és una... a través del Servei de Prevenció de la Contaminació Acústica i Lumínica del Departament d'Acció Climàtica de la Generalitat de Catalunya, organitzen aquesta setmana, que ja fa uns anys que es fa, i aleshores nosaltres des de la biblioteca doncs, hem rebut uns punts de llibre així bastant xulos, i ens van demanar doncs, de participar-hi d'alguna manera, i hem fet una mostra que trobareu aquests dies a la biblioteca, al vestíbul, i la veritat és que recomanem perquè han sortit una col·lecció de documents molt graciosa, no només al voltant del cine, sinó també d'aprendre a relaxar-nos, estar en pau, a tenir la ment una mica oberta, a no tenir aquests inputs que estem tenint últimament tots sempre amb les pantalles. Sembla que estiguem tota l'estona a l'alerta, no? No sembla, no. Estem. Sí, exacte. Doncs el silenci és més que... el no soroll és tot això, és tot el que ens envolta, que ens genera aquest estrès, i aprendre una mica a gestionar-ho i a viure d'una altra manera. No cal anar al camp, però... potser internament podem fer un treball i allà trobareu doncs, una sèrie de llibres i documents que potser us ajuden i que perquè vingueu a veure ni que sigui com a curiositat. Molt bé. I això és el que tenim una mica aquesta setmana. No ens estendrem més perquè avui tenim entrevista amb el Racó de l'Artista i a més tenim recomanacions al voltant del tema de Sant Jordi, que ara en parlarem. I com deia, com cada mes intentarem parlar amb l'artista del Racó de l'Artista, que és aquest espai de la Biblioteca Montserrat Roig, que teniu a la planta d'accés, unes vitrines on es mostra l'obra de tot Sant Feliuenc, que és a vegades fins i tot de la comarca, persones que tenen alguna cosa a mostrar. En aquest cas, no sé si tenim el telèfon. Sí. Sí? En Xevi? Hola, Xevi. Hola, bon dia. Hola, bon dia. Aquí el tenim.
Mira, doncs aquest és el Xavi Sánchez. Durant el mes d'abril, al Racó de l'Artista, acollim el projecte Ànimes. És una obra fotogràfica de Sant Feliuenc Xavi Sánchez, establert a Sant Feliu ja fa uns bastants anys, i on ell ens apropa al món de les emocions senzilles, amb una fotografia íntima i a vegades dramàtica, on l'ànima dels retratats surt a la llum. És bàsicament una exposició, i ens ho explicaràs tu millor, Xavi, de retrats. Però retrats que quan els veus és com, ostres... Bueno, primera pregunta, Xavi, com tu fas per poder tenir tanta gent que participi o que tinguis fotografies d'ells? Perquè, a més, no ets professional, si no et dediques a la fotografia. Com ho fas? Com trobes? Soc fotògraf amateur i la veritat és que, mira, va sortir... Tenia ganes de tirar endavant aquest projecte. I, bueno, vaig fer com una crida per Instagram i sí, de seguida la gent es va apuntar, bueno, suposo que hi ha, bueno, sobretot, molts amics meus i amigues. I res, surto una mica del fruit de l'experimentació, bueno, m'explico, eh? Les persones que han col·laborat o han participat en les sessions de retrat no són models professionals, no estan acostumades a posar davant d'una càmera, per tant, hi ha una estona al començament de cada sessió en la que, bueno, has de guiar una mica a la persona en unes primeres fotografies molt senzilles. Sempre intento crear un ambient senzill i una mica íntim i jo mantenir-me una mica com un plano secundari, de manera que l'ajudin a que de poc a poc a la càmera ja ni la vegin. Mm-hmm. I que sigui ell o ella la que comenci a desenvolupar de manera natural, pues, el posar, el fer, el mirar la càmera, el fer servir les mans. I amb aquesta estona que es va creant, aquesta complicitat es comença a trobar més còmode i a mostrar-se a ella mateixa i va traient la seva pròpia essència, la part que sigui més bonica i autèntica. És llavors quan t'ensenya, pues, aquests bocins de la seva ànima. Mm-hmm. I d'ahí ve el títol d'Ànimes, en el moment de capturar aquest moment. Carai, no és fàcil, com a persona que es posa a fer-se les fotografies, que et facin fotografies, sembla una cosa molt, molt bàsica. Com ho fas perquè se sentin... Bueno, ja ho has dit que crees al principi, no? Es crea aquest moment una mica d'estar allà i de sentir-te còmode. Si són amics, potser això també ajuda. T'has trobat per això amb algú amb qui no tinguessis gairebé relació i que malgrat tot t'ha sortit unes fotografies que dius, ostres, aquesta persona se m'ha obert o jo he sabut captar, sí? Sí, acostuma a passar. Intenta sempre tenir com un moment de parlar amb aquella persona, de conversar de coses més quotidianes, perquè la persona també es relaxi, jo també, perquè moltes vegades trobes que depèn de la persona, pues, això, si no la coneixes no saps com anirà, però ja et dic, a poc a poc vam trobant el feeling i potser aquella persona a la que no coneixes pues, té unes tècniques d'ella mateixa naturals de pose que acaben sortint unes feines supermaques. I per anar una mica acabant, Xavi, també destaca molt el fet de que totes les retrats són en blanc i negre. Sí, aquest projecte el volia fer en blanc i negre perquè també és una manera de treballar més ràpida, més fàcil, no has d'estar tan pendent dels colors i bueno, també t'evoca fotografies més antigues, li volia donar aquell punt de... Nostàlgia, potser, bueno, o no sé si té a veure amb això, eh? No... Sí, bueno, potser màgia o una mica que posin una mica com es feien les fotografies abans que naixés el color. I penso que també, sobretot, és una manera fàcil i de treballar i de que el resultat sigui més impactant. Molt bé. Doncs sí que impacta, eh? Ja ho dic des d'aquí i animo a tothom a que vingui a la biblioteca perquè, a més, hi ha molt retratats i potser trobeu persones que diu, ostres, però si està aquí aquesta persona, li ha fet fotos al Xavi Sánchez. Doncs sí, i també una mica, no sé si fas una crida a seguir, si a algú li interessa seguir fotografiant o ja has tancat una mica el projecte aquest i ara t'obres a noves coses. Bueno, jo segueixo fent fotografies, segueixo fent retrats, però sí que intentaré donar-li un altre punt de vista. Molt bé. No dic més, perquè tinc en ment alguna coseta, però
Perfecte. I anirà sortint. Doncs sí. Si el voleu seguir, Xavi, recorda'ns si vols el teu Instagram que tens, no? Retrats. Sí, retarts. Retarts. Tot això és en blanc i negre. I bueno, potser amb Xavi Sánchez també em podeu trobar. Tinc dos perfils de fotografia, un en color i un en blanc i negre. Perfecte. Un altre, un més personal i el de blanc i negre és més. Sí. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, Xavi, i des d'aquí... Gràcies doncs... a vosaltres. Vinga, que vagi molt bé. Adéu, gràcies. Adéu, bon dia. Animar-vos això, durant tot el mes d'abril el trobareu, i la veritat és que és una cosa diferent, que no havíem tingut fins ara retrats, i és molt curiós. I el blanc i negre té el seu encant, a mi m'agrada molt. Sí, a més ho ha fet amb el fons negre, l'estètica està molt cuidada, ell ho diu, però... Té la seva gràcia, no?, jugar amb la gamma de grisos. Sí, sí, sí. Al final no és blanc i negre. No, exacte. Ell diu que és més fàcil, però jo trobo... És una gamma de colors. Trobo, sí, sí, no, està molt bé. Animar-vos des d'aquí a que visiteu l'exposició, la mostra, que trobareu a la primera planta de la biblioteca. Molt bé. I ara ja toca Sant Jordi. Sí. Avui porto moltes recomanacions variades, perquè les hem fet entre totes les bibliotecàries de la Montserrat Roig. Avui he demanat ajuda, també perquè no sigui sempre el meu criteri només, i per tant això, doncs n'hi ha per tots els gustos. Falten molt pocs dies, m'atreviria a dir, per l'efemèride preferida dels catalans, no? Si tu preguntes quin és el teu dia preferit de l'any, moltíssima gent et dirà que és Sant Jordi. L'eterna polèmica, no hauria de ser festiu, no hauria de ser festiu. Sí, no hauria de ser festiu. No seria el mateix, no? Potser, si fos festiu. De fet, quan ha caigut en dia festiu... Sí, és una... Fins i tot l'any passat, que caiem diumenge, es va notar que hi havia potser menys gent que havia marxat el cap de setmana, si fa bon temps, no? Sí, sí. Doncs bé, precisament durant aquests dies, a mi personalment, si em donessin un euro per cada cop que em pregunten, em demanen idees de Sant Jordi, crec que me'n podria anar a fer un bon sopar. Però bé, bromes a part, és veritat que la gent, hi ha molta gent que ha de regalar llibres estimats o estimades, fills o filles o coneguts, que no llegeixen mai o que no tenen l'hàbit, o al revés, que ho han llegit tot, i els resulta molt complicat, amb tota l'oferta que hi ha, decidir què comprar. Aquests que ho han llegit tot és impossible. Clar, sempre hi ha un llibre. Tu saps que diu, regalaré aquest llibre i et dono el val directament, no? Perquè ja te l'has llegit segur. Jo tinc una amiga que és així. No li puc, o sigui, no es pot regalar. És complicat. Doncs precisament per això avui us porto una sèrie de recomanacions que no són actuals, perquè també... considerem que el Sant Jordi no cal només comprar l'última... El més fàcil és agafar l'últim que ha sortit, no? Però els darrers premis, no? Sí, darrers premis o els autors més mediàtics, però hi ha moltíssima cosa. Quan dius no sé què regalar, és la mare de Déu, però si hi ha aquí per justament és massa, es publica molt, de fet, es diu sempre. Doncs això, hem triat els que han agradat més a les bibliotecàries o que han considerat que era un llibre que s'havia de recomanar i que podeu comprar aquests dies, si us agrada prou la recomanació, o el podeu venir a buscar a la biblioteca, també, que és una bona opció. Començarem pels més menuts de la casa. Us he portat una joia, per mi. És una cosa meravellosa que els que ens esteu escoltant no podreu veure, però els que ens esteu veient sí. Però per tu o per alguna bibliotecària? Per mi també, però no la recomano jo. La recomana la meva companya, la Montse Xufré. És un conte sense paraules, de la Kim Hieun, d'acord? Ja parlarem de qui és, aquesta il·lustradora. Bueno, obrim el conte i el que es veu és primer doncs, com comença el llibre fent punta un llapis i en caure els encenalls de fusta es converteixen màgicament en fulles que composen branques, que van dibuixant arbres arreu i que es van transformant en un gran bosc. No? Aquí es va veient. Sí, sí. On innombrables éssers i viuen en harmonia. Ara aquí estem veient que només hi ha arbres, però a poc a poc vinga, més arbres, aniran apareixent la flora. Aquí comencen ja, sí. La flora i la fauna, ara mateix tenim aquí unes pàgines precioses, il·lustrades. Aleshores, en aquests, fins aquí és una bonica alegoria de la creació amb llapis de colors suaus, però de cop i volta un fort vent sembla remoure els arbres i precipita el vol desconcertat de les aus. Què està passant? Doncs que estan talant el bosc. I la fusta és conduïda a una fàbrica. On faran? Què us podeu imaginar? No direm ben bé el què, però faran una cosa que serveix per fer aquest conte, bàsicament. En aquest àlbum, que és subtil i sense paraules, la il·lustradora coreana ens convida a gaudir del dibuix i també, sobretot, a reflexionar sobre l'impacte ambiental dels nostres actes quotidians i sobre el delicat equilibri entre l'art i la natura, moltes vegades. Sí. No? I no només té aquest missatge, sinó que, a més, no sé si a tu què et sembla, que l'estàs veient, però jo és que el trobo molt, molt, molt bonic, preciós. Es fa cada cosa avui sí, dia que, sí, sí. que, la veritat, i amb una cura i un paper i tot...
És això. Llavors és un conte sense mots que es pot ser per totes les edats. Aquest és lo que sempre diem una mica d'aquest tipus d'obres, no? Uh-huh. Tu li ensenyes a un nen de 3, 4, 5 anys i veurà una sèrie de coses. En canvi, tu li expliques a un nen que potser comença a tenir consciència sobre ecologia, sobre el que està passant a la Terra, l'escalfament global, etc., els recursos, i et farà una altra lectura molt interessant. Uh-huh. I pels adults, doncs, també és una manera de deixar anar una mica la imaginació i també això, el missatge que té, i gaudir, simplement, de les pàgines. Per tant, des d'aquí... I tot dibuixat, eh? Tot dibuixat. Sí, Preciós. Sí, és molt bonic. Recomanat per la nostra companya que en sap un munt d'infantil, la Montse Xufré. Uh-huh. Molt bé. Us portem avui aquest llibre que, no sé si dit el nom, es diu El llapis, d'acord? Seguim amb pels menuts, en portem dos. Portem aquest, que és el conte, i després portem una obra de no ficció, un llibre infantil de coneixements que ens recomana l'Eva Roses, que és una altra de les nostres companyes, que... És també molt, molt interessant, amb unes il·lustracions molt boniques. Us explico una miqueta. En els darrers anys, justament, s'estan editant moltíssimes biografies il·lustrades sobre dones, jo ja n'he portat aquí algunes, adreçades al públic infantil. No? Tenim coses de Frida Kahlo, de la Marie Curie, Jane Goodall... Però avui recomanem aquest llibre que es diu Dones úniques, relats de dones d'aquí que no podràs oblidar, que és un recull de biografies de dones catalanes. Uh-huh. Una descoberta de talent femení, doncs més a prop, no? Quilòmetre zero, que en diríem. Està escrit per la Montse Barderi i el llibre conté 86 biografies de dones, perquè després diguin que no hi ha dones que hagin fet coses, 86, amb un text molt breu i acompanyades amb il·lustracions de la Violeta Crespo. I teniu representades dones de diversos àmbits, de la ciència, de les lletres, de l'esport, de l'activisme, de diferents èpoques i de diferents territoris de parla catalana. Com és el llibre? Doncs de cada dona s'ha escrit una biografia curta, gairebé un esbós. Són històries que volen despertar la curiositat del lector o lectora, més que no aportar estrictament una informació exhaustiva de qui eren, perquè de fet està adreçat a infants. Sí, sí. Està escrit amb un llenguatge informatiu i proper, com si fos un conte. De fet, tot comença amb un "vet aquí" i la història de la persona en concret, de la dona en concret. Dius per sí. Un públic infantil, però jo crec que hi ha moltíssima gent, dones incloses, jo m'incloc, que desconeixem molts sí, noms i moltes trajectòries. També. Sí, sí, sí. Són algunes personalitats biografiades, són molt conegudes, com dius tu, però d'altres no tant. De fet, i que a més no hi apareixen només vides de dones excepcionals o superheroïnes. El que trobem també són retrats de diverses dones que s'han atrevit a fer el seu propi camí, malgrat les dificultats que sovint hi han trobat. I la gràcia de cada capítol és que acaba amb una conclusió, un missatge de valors feministes i drets humans. És un llibre per compartir i anar fullejant estones, no cal llegir-lo, evidentment, tot de cop, i per tenir allà la tauleta i, de tant en tant, doncs, anar llegint una biografia. I de les que tenim aquí, doncs, n'hem seleccionat dues que surten més, que per nosaltres són més properes, que són les de la Montserrat Roig, perquè porta el nom de la nostra biblioteca, i la Joana Raspall, que també té el nom d'una sala de la biblioteca, que és la gran poetessa santfeliuenca, dues dones que van compartir una gran passió i dedicació per l'escriptura i els llibres. Uh-huh. I des d'aquí, doncs, això, us animem a tafanejar aquesta biografia, que està plena de bones propostes i que val la pena, amb unes il·lustracions molt boniques. Molt xules, molt xules, la veritat. Com la us deia? Montserrat Caballé. Sí. Surt de... Sí, sí. Dones úniques, relats de dones d'aquí que no podràs oblidar. Molt bé, molt bé. Fantàstica. Seguim amb cosetes una miqueta més d'adults. Us portem una novel·la recomanada per la nostra companya, l'Esther Lao, que és la nostra especialista en novel·les, que ho llegeix tot. És una bibliotecària que es pot arribar a llegir a l'any, no sé, 80, 70 llibres, una barbaritat. Potser fins i tot més, cada setmana en llegeix 3 o 4 mínim. Aquest, i per això que ens recomani aquest, vol dir que li ha agradat molt, uh-huh. Perquè ja et dic, llegeix tant, que és com... Aquesta és l'amiga, una amiga que no li pots regalar res, perquè tot s'ho ha llegit. aquest llibre que es diu Un detall menor, de la Adania Shibley, tracta sobre la guerra àrabo-israeliana de 1948, ara molt actual el tema també, coneguda pels israelians com la Guerra de la Independència i pels àrabs com la Catàstrofe. Va ser la primera d'una sèrie de guerres entre l'Estat d'Israel i els seus veïns àrabs en el període de la declaració d'independència d'Israel. I, per tant, en la formació de l'Estat israelià en el marc del conflicte aquest que encara segueix àrabo-israelià. Aquest llibre en concret està situat un any després de la guerra, del 48, o sigui el 49. Els soldats d'una unitat militar israeliana destacada en el desert del Negev suporten com poden l'asfixiant calor de les hores del sol i patrullen al capvespre la davantera sud del nou estat.
En una d'aquestes rondes troben una jove palestina entre les dunes. Després de capturar-la, tancar-la en el seu campament, violar-la en grup, la maten i l'enterren a la sorra. En l'actualitat, una jove de Ramallah descobreix assassinat, ocorregut just 25 anys abans del dia en què ella va néixer justament i s'obsessiona amb aquest crim. I així doncs es disposa a investigar-lo i a investigar les circumstàncies que el van envoltar. És una obra punyent, com ens ha dit l'Ester, que ens volia dir, diu, és una obra que dona per un club de lectura i per més, perquè hi ha aquí suc per treure'n. L'autora va ser reconeguda 6 anys després de la seva publicació amb el LitProm, que es promou la literatura africana, asiàtica i latinoamericana al món, un premi. Li havien de donar el premi a Frankfurt, però finalment no li van donar, perquè va haver-hi un atemptat a Hamas i aleshores també, a més, des de l'organitzadora de la fira van decidir doncs, donar veu a altres més aviat pro-israelianes i van silenciar una mica doncs, aquesta autora, que és una autora que a més és, lluita molt per, bueno, perquè se sàpiga el que passa, és activista i ha estat doncs, en aquests processos, per exemple, no li van donar el premi destacar-ho, que estava, se li havia de donar i al final, amb l'excusa aquesta de l'atac, doncs, van decidir que ja no li donaven. I molt recomanable. Un detall menor de la Dania Shibli. Recomanem aquest, tornem a dir-ho, que l'Ester ha volgut dir-ho també, però podíem recomanar qualsevol de l'autora. Però en aquest cas doncs, ens ha dit aquest, que està molt, molt actual i val la pena recomanar-lo. Molt bé. I per acabar, em sembla, perquè anem, si ens sobra temps, te'n portem més, però de moment farem aquest que recomano jo. Jo recomano un còmic, en aquest cas, que em vaig llegir per Setmana Santa, així que està molt fresquet. És un còmic també, justament, he vist que coincidia, és una autora coreana, de Corea del Sud, com el del llapis d'avui, que es diu, està només en castellà, editat, ara crec que l'han editat per fin català, però bueno, ho diré. Hierba és una novel·la gràfica de no ficció coreana sobre la terrible, és molt fort aquesta, la terrible història de les esclaves sexuals asiàtiques a la Segona Guerra Mundial. Guanyadora dels premis Harvey Award, Crow's Easy Prize, bueno, milions de... ha guanyat una barbaritat de premis i no m'estranya. L'autora explica la història real de la Lee Ok-sun, que és una jove coreana que va ser explotada com a dona de consol per l'exèrcit imperial japonès. Els hi deien així, dones de consol, per no dir-los el que eren, no? Sí. Eren, doncs les esclavitzaven sexualment. Partint de les entrevistes que va mantenir ella, l'autora, a la residència de gent gran on vivia amb la protagonista, doncs el còmic narra la seva infància humil, com va ser venuda successivament a diverses famílies adoptives i quan amb l'ocupació japonesa el 1942 de Corea va ser traslladada per força a una base aèria de la Xina on va tenir aquest mal, bueno, aquesta situació de ser una dona de consol. L'autora del còmic opta per evitar la violència física i sexual explícita. No es veu les violacions, està tot en negre, és que és molt punyent. Tu veus pàgines que són només en negre o unes fulles, aquí per exemple, veus les fulles, o sigui, justament li dona més força, això. La crítica ha destacat molt el tractament sensible i humà que ha fet de la tragèdia, que és tota la vida, perquè és una tragèdia la vida d'aquesta senyora, i també és una crida, en aquest cas, a l'autora i la protagonista, la Ok-sun, es va convertir amb una persona que va abanderar davant del cap de molts anys, no? El fet de dir, som dones que hem existit, això ha passat i volem que se'ns demani disculpes i que se'ns recuperar l'honor, perquè a més el que va passar moltes vegades és que les pròpies famílies les repudiaven, quan havien estat elles les que havien potser venut a les seves filles o les havien deixat, no? I encara ara, de fet, el perdó per part de Japó va ser molt, molt, molt minso, Corea ho va acceptar i aquesta gent segueix lluitant una mica perquè reivindicar tot el que va passar i que no caigui en l'oblit. Aquesta obra és una obra que li ha costat molts anys de publicar a l'autora i ella ho explica. Està feta amb ànima i des d'aquí, en blanc i negre, la recomanem moltíssim. És dura, però val la pena llegir-la. Molt bé. I des d'aquí doncs, és una de les recomanacions. Aquesta es va editar no fa tant, no té tants anys. Això. Vull que és molt fàcil de trobar-la avui en dia a les llibreries destacades, perquè a més com que ha guanyat tants premis, segurament alguns de vosaltres l'heu vista per allà. Molt bé. Ens queden dues, oi? Sí. Sí? Vinga, va. Vinga, us recomano Javier Miguelé, del nostre company bibliotecari, ha escollit un llibre molt curiós, que no l'he portat aquí perquè just estava agafat, que es diu
¿Por qué los girasoles se marchiten? Los elementos químicos en el arte. És una obra de coneixements d'adults. Es tracta d'un llibre escrit pel professor universitari i divulgador Òscar González. Actualment dona classes a la Facultat de Química i de Belles Arts. I fruit d'aquesta unió entre ciència i art sorgeix aquesta obra, no? Aquest home domina química i domina belles arts. Doncs amb el fil conductor dels elements químics presents a tota obra d'art, viatjarem per tota la història de l'art i descobrirem com podem detectar falsificacions, estudiant els components dels pigments dels quadres, com el color verd pot ser mortal, com guardaven els antics vidriers el secret del seu art, i entendrem per què els girassols de Van Gogh sembla que es marceixin de veritat. No? Què tenen, què hi ha allà, perquè a simple vista sembla que s'estiguin desfent de veritat. Es tracta d'un llibre de divulgació molt amè, que ens farà viatjar de Grècia a Viena, del Perú a Egipte, ple d'anècdotes i secrets entorn dels tints, dels colors, dels processos de fabricació, i escrit amb molt de rigor i amb un llenguatge plena i comunicatiu. Al final és una obra que podem llegir tots i totes i conèixer moltes coses molt que bé. Jo, personalment, desconeixia. És una fascinant combinació entre art i ciència. I des d'aquí, doncs, també recomanat pel nostre company, el Javier, que diu aquest és un llibre superinteressant. Dic, perfecte. Dic, pues, ¿qué los girasoles se marchitan? D'Òscar González. També la recomanació que fem. I finalment, per acabar, una obra que també... Per això està bé preguntar als meus companys, perquè jo deia... La Yolanda Villalón li deia, però això què és, Yolanda? Que sí, que sí. És un llibre que es diu Storytelling Salvaje. És de coneixements, també. Ella diu que el recomana molt. És el tercer i últim llibre d'Isra Bravo, que és un dels copywriters més cotitzats, influents i imitats en aquests moments. I tu diràs que és un copywriter. Jo ho he hagut de buscar. Un copywriter és l'especialista en redacció de textos publicitaris, bueno, segurament tu ho sabies, això, o de màrqueting. La seva feina consisteix en la creació de textos originals que han de ser cridaners, convincents, per posicionar la marca o per animar el lector a realitzar una acció de compra, subscriptor o sol·licitud d'informació. Aquest autor, que es diu Isra Bravo, és dislèxic, no fa servir les xarxes socials per donar-se a conèixer i no les necessita, i en té prou amb la seva pàgina web i l'enviament d'un correu diari als subscriptors de la seva llista. Així s'ha fet molt ric en els darrers 7 anys, i aquest és el seu llibre per aprendre a fer servir l'escriptura persuasiva, si tens un negoci i vols donar a conèixer fent-ho servir paraules. És ideal per conèixer la forma de crear històries que treguin a milers de persones, i també per saber com escriu el mateix Isra Bravo, que darrerament bueno, que té un estil impactant i subversiu i que amaga una enorme sensibilitat. És aquests d'una mica de motivació, no? I la Yolanda és molt fan d'aquest tipus de llibres i em diu, l'has de recomanar perquè aquest està molt bé. I a més és novetat. En això sí que aquest sí que és editat fa molt poc. I amb aquest, doncs, fins aquí acabem. Podríem recomanar molts més, però segur. No tenim més temps i... Se'ns ha acabat el temps, exacte. I haureu d'escoltar d'aquí 2 setmanes, seguirem. Molt bé. Doncs, Aleia Ardanuy, moltíssimes gràcies des de la Biblioteca Montserrat Roig per totes aquestes propostes, sí. Especialment aquestes que han fet els companys i companyes de la biblioteca, bibliotecaris i bibliotecàries, que també llegeixen moltíssim i que així sí. Poden fer recomanacions com sí. les que hem tingut avui. Ens agradaria tenir més temps, però... com tothom, estem però, tots igual. Però sí, quan podem, sí, sí, exacte. I que passeu un bon Sant Jordi, també. Igualment, que vagi molt bé. Vinga. Aquest Sant Jordi. Adéu, moltes gràcies. Adéu.